Veus Valencianes és un projecte de ciència ciutadana que té com a objectiu estudiar els moviments migratoris produïts des del País Valencià cap a Catalunya des del segle XIX fins a l'actualitat. Els moviments migratoris, així com els seus protagonistes, a través dels seus protagonistes i els seus descendents. És un projecte de ciència ciutadana perquè nosaltres fem ciència, però també amb els ciutadans. Nosaltres volem que els ciutadans s'impliquen i que responguin a una sèrie d'enquestes que nosaltres hem publicat en la xarxa. Una enquesta dirigida als valencians que viuen a Catalunya i una altra dirigida als descendents de valencians que viuen a Catalunya, és a dir, catalans en avantpassats valencians. Llavors, nosaltres amb això estem captant dades sociodemogràfiques i altres tipus de dades també antropològiques, sociològiques, històriques, per a estudiar la importància dels valencians a Catalunya, els que estan arribant ara enfront a la primera onada important, que és la de principis del segle XX, que sí que seria important per la quantitat. Ja a finals del segle XIX se documenten l'arribada de valencians degut a diverses causes, la filoxera, sequeres, gelades molt fortes, de manera que amb la primera exposició universal que celebra Barcelona l'any 1888 ja tenim registrades arribades de molts valencians. Venen sobretot des de, com t'he dit, des de l'interior de València i de Castelló, que eren zones molt pobres, zones molt dures, zones de secà, que depenien molt del temps que fes. Llavors venen molta gent d'aquestes zones, el mateix, el famós Paco Candel, és d'Ademús, del Racós d'Ademús, d'una d'aquestes zones. N'hi ha un important contingent de població del Poble Nou que venen d'una zona que es diu el Barranco del Hambre, per a que ens fem una idea de la gana que se patia per aquestes zones. Al 1920 crec que tenim, no sé si 120.000 valencians o una mica menys, i als 1930 s'arriba al tope de tot el segle, que és 126.000. L'esclat de la Guerra Civil, del 36 al 39, que frena una mica, i ja després, amb la postguerra, continuen arribant molts, però en aquest moment és quan comencen a arribar molt majoritàriament andalusos, gallecs, etc. Vam detectar tres àrees d'important concentració actualment. L'àrea de Barcelona i tota el que és l'àrea metropolitana, aquí se concentraria el gruix de població valenciana, una àrea al voltant de la zona Tarragona-Reus i una altra àrea al voltant de la zona de Tarragona, de Terres de l'Ebre, me refereixo. A més, a Barcelona actualment se concentren només a la ciutat 20.000 valencians. Nosaltres creiem que n'hi ha un alt subregistre dels valencians a Catalunya, sobretot en la zona de Tarragona, que diguem que és una zona fronterera, entre cometes. És a dir, que realment no n'hi haurà només, com indica el padró, 61.000 valencians a Catalunya, sinó que pot haver-hi uns milers més.